primer les sigles ja costaven una miqueta. Si ara ningú diria NEI, nova etapa intermèdia, no? Intermitja. O intermitja. Intermitja. Què és l'anell, Joana? L'anell és una nova etapa que es fa durant 5è a segon d'ESO, són nous mètodes. Estem contents amb l'anell. Estem contents amb l'anell. Estem contents amb l'anell i sobretot per la il·lusió que hi ha posada. Jo crec que funciona i els nens l'any passat cada dia era una sorpresa. Hem de pujar a segon d'ESO, vale? A l'inici del dia. Sobretot el que heu sentit fent això. Bon dia, nois. Vinga, comencem el dia d'una manera diferent. La Joana i els seus companys, diguéssim, que ja han fet aquesta transformació, estan treballant d'una altra manera i desenvolupant les competències del segle XXI. El meu germà em diu, ets un potrero, perquè, clar, ell no l'ha tingut, però els meus pares diuen que estan molt orgullosos de mi per les meves notes i que gràcies a l'anell he pujat les notes. Jo crec que l'anell és molt divertida i sobretot m'agrada el de treballar en projectes, perquè cada projecte té el seu repte i cada repte és diferent. L'anell és tot un món per descobrir. És el moment de no parar d'innovar, que és el que t'estan demanant avui en dia a cada moment a la feina, no? I que mantinguin la il·lusió, que ara la tenen i quan els veus és que et fa il·lusió de veure'ls perquè estan supercontents. Llavors que ho mantinguin.